I deixem ara aquesta plana social i obrim plana política. El PSC proposa una figura tècnica entre les regidories d'Educació i Empresa i Economia de la ciutat per aconseguir retenir el talent del territori. Tot plegat s'emmarca dins la seva idea de revitalitzar el complex del Tecnoparc, una iniciativa impulsada en els darrers temps de governança municipal del PSC i que creuen que ha estat infrautilitzada durant els diversos mandats de Pellicer. Es tracta d'una proposta electoral que vol trobar una solució a la falta de connexió entre universitats i centres de formació i empreses que pateix el Camp de Tarragona i en especial la ciutat de Reus. Una situació que provoca, segons els socialistes, que el talent marxi fora del territori i que les empreses no tinguin prou treballadors per rendir al màxim. D'aquesta manera, el PSC ha expressat textualment que volen que el Tecnoparc faci un canvi de la nit al dia. Òbviament ho hem de fer en col·laboració amb aquestes empreses, en col·laboració, com deia el Josep, amb la universitat, amb les escoles d'adults, com també bé comentava el Josep, i amb l'FP, amb la formació professional, que ha de ser una formació professional que també s'integri en tota aquesta xarxa d'atracció i retenció de talent. I perquè aquesta xarxa d'atracció i retenció de talent sigui fluida, el que farem serà generar una figura tècnica que faci de coordinació entre tota aquesta xarxa, no tan sols externament, sinó també internament amb les regidories de formació i educació i amb les regidories d'empresa i econòmiques, perquè això flueixi i perquè això sigui un fet real.